Bueno, i ara, si voleu des del públic fer alguna pregunta, és el moment. Segur que teniu algun dubte. No pot ser. Penso que la campanya del sí fa molts anys que va començar, possiblement des del 2008 la campanya del sí que la portem fent-la. Este estiu la ANC de campanya del sí també l'ha fet. Exemple, los domassos que hi han penjat pels balcons. Vull dir, una pancarta que hi havia aquí al poble, propet de la plaça de Bous, enorme, que la faena va ser per penjar-la, una pancarta de 9x5. Vull dir, a poquet s'han anat fent coses. Jo penso, per cert, los domassos allí detrás n'hi han. Vull dir, en col·laboració hi ha domassos per penjar els balcons, pengeu senyeres i pengeu-los els domassos. Vull dir, és animar-vos també a penjar-ho a casa vostra. I després, molt important, jo el que penso és que estem a punt d'arribar l'11 de setembre, també serà un èxit l'11 de setembre, jo no tinc cap dubte, i a partir d'aquí totes les forces independentistes començaran a moure i a unir esforços en una campanya conjunta. Evidentment, estem a 37 dies de l'1 d'octubre, assusta una mica, jo també m'estic una mica preocupat com tu, però què hem de fer? Segur que m'ho sortirà bé. Límits de cada una de les opcions i no sé què farem
a nivell català en qualsevol de les caselles. Llavors, això no és algo que haguéssim de respondre ara, però sí que és algo que ajudaria la ciutadania a definir-se, sobretot als indecisos, a dir, escolta, és que si ens quedem en aquesta franja del mig, el que farà el govern és això, o si ens quedem en aquesta altra casella, farem... Jo aquesta matriu la voldria tindre plena d'una manera molt, molt clara, ara no, no l'hi tinc, gràcies. Resposta no la tinc ara, però jo per això deia abans que sí que és evident que hem de treballar perquè no hi hagi, o sigui, interpretacions i jo crec que és un tema que de mica en mica podrem anar parlant, posant sobre la taula, però que és, jo crec que tots som conscients que cal com a mínim marcar uns límits o unes regles d'interpretació del que passi el dia avui. No sé si serà tan clar com una matriu de doble entrada, però que tindrà, com a mínim, o sigui, uns marges perquè sigui fàcil o una guia perquè puguem interpretar-ho. A veure, sense entrar en debats estadístics ara, perquè seria bastant complicat, però el que està clar, i això també t'ho marqui la llei, això en aquest cas potser la resposta no te la donaré, però sí que aprofito per respondre potser dues coses que queden d'inquietud. Una, primera, enganxo una cosa que ha comentat el Joan Josep, i que amb això estic completament d'acord, al 100% d'acord, mai serem suficients. O sigui, tots els processos de canvi, tothom és imprescindible, per tant, no hi sobra ningú, i quanta més gent sempre hi hagi, millor. O sigui, si hem de tenir un 98% de participació, doncs encara no és prou, hem de fer un 99 o un 100%, i si el 100% no ha pogut ser és perquè aquella persona li ha agafat un atac a l'apèndix o s'ha posat a parir o qui sigui, i que no puguin debutar, però quanta més gent, sempre, en qualsevol implicació, en qualsevol canvi social, sempre és imprescindible. I per l'altra, la llei de referèndum també deixa una cosa claríssima, pel tema d'interpretacions, i això enllaça una miqueta amb el que dius. La taula del Bernat, qui no hi és, no hi és comptat. El que es comptarà seran els vots emesos, perquè després, com va passar el 2015, doncs els que ens havíem votat els explícitament independentistes es comptaven, llavors, per exemple, doncs Catalunya Sí que es Pot, que hi ha una mica de tot, doncs clar, i automàticament els posaven amb el no. Fins que me'n recordo un dia en un ple, el company Coscubiela va dir, no sé qui li va dir, no sé si algú del PP o algú de Ciutadans, li va dir, escoltem, nosaltres no es compteu aquí, eh? O sigui, i llavors també deien el PACMA i l'Unió i tots aquests partits extraparlamentaris. O sigui, a la taula Bernat qui no hi és ni és comptat, perquè ningú es pot apropiar de l'abstenció. Perquè, primer, no saps què pensen, diguéssim de pensar. Segon, perquè la immensa majoria de democràcies liberals sempre hi ha un percentatge, doncs aquí pot ser un 20 o un 30%, de gent que no ha anat a votar mai i que no anirà a votar, una, per ideologia, perquè poden ser anarquistes i el tema dels estats tant els hi fa, pot ser perquè és per simple passotisme, també, per desgràcia, o pot ser simplement per boicot, en aquest cas. En aquest cas, si és boicot, clar, el que has d'incentivar és que la gent vagi a participar, i no pot ser que la gent digui, com que no he anat a votar, aleshores sumo els de l'abstenció i els del no. No, si no he anat a votar, és que no he anat a votar i punt, i aleshores aquí es computen els 6 i els 9 se confronten, i qui guanya, guanya, i punt. Perquè si no seria molt fàcil, crida el boicot, crida el boicot, crida el boicot. I no sumes el boicot actius i els boicot passius. I no. Vull dir, el que es computarà serà el que hi hagi a les urnes. No, a veure, jo crec que l'únic que està clar, per mi, ara, és si hi haurà més de 2.300.000 vots o no n'hi haurà. Si n'hi ha menys, hi haurà la caixa Pandora s'obrirà. L'Estat, el PP, el PSOE i Ciutadans diran que el procés ha punxat, que això ja va de capa caiguda, que por ellos, que la contraofensiva, i el que ve d'aquest relat no és el que pensa una part de la societat catalana, que el procés no el veu, no, no, no. El que ve és una involució democràtica, intentar aixafar això de que la gent ha participat i que la gent pot dir l'última paraula. I això és terrible. Per tant, aquest és el tema clau. Evidentment, la interpretació del sí i del no, n'hi haurà diverses, fins i tot en aquesta taula n'hi haurà diverses. No ens ha d'espantar això, és normal. La societat catalana és així. En canvi, la participació és clau.
dir que això ha sigut un fracàs o que ha sigut un èxit és on està per mi el termòmetre del 1 d'octubre. I després l'èxit o el fracàs, en el cas que la gent no anés a votar, l'operatiu no funcionés, no ho desitjo en absolut. Crec que no passarà, doncs. Però si fos l'èxit o el fracàs, l'haurem de gestionar. Prefereixo gestionar un èxit amb una societat que tira endavant que gestionar un fracàs, que rebran tots llavors. Rebran els independentistes i rebran els demòcrates que no són independentistes tant com els independentistes. Per això cap demòcrata que no és independentista es pot quedar a casa, perquè li fotran d'hòsties igual que si ha anat a votar sí. No en tingui cap dubte si és que l'1 d'octubre fracassa. Jo afegiria una cosa, això bé, estic molt d'acord, és a dir, que hem de tenir en compte que hi ha una variable a contemplar sempre, que és totes les reaccions de l'Estat. I tot el que, en tot aquest camí, en aquests 36 dies que queden, tot el que l'Estat pugui arribar a desplegar per impedir o per dificultar que l'1 d'octubre hi hagi el referèndum. I per tant, aquesta variable l'hem d'incorporar també no per disminuir les expectatives que tinguem, sinó per treballar encara més com responem i com fomentem que voti el màxim de gent possible l'1 d'octubre, però que tinguem en compte aquestes variables que poden fer en determinats moments trontollar coses o fer tirar enrere algunes coses i sobretot també poden arribar a generar por a certa gent, i que per tant aquí ho hem de tenir en compte per tal de fer que això sigui reversible i que per tant aquesta gent continuï anant a votar l'1 d'octubre i que hi poden haver que sigui necessari, pot ser que sigui necessari que les respostes col·lectives es converteixin en respostes constants davant de les reaccions i les respostes que hi pugui haver. La meva pregunta és pels catalans que no estan, que no podran estar aquell dia aquí, no podran votar. Llavors responc jo i us explicaré una anècdota. Espero que aquí no passi perquè si no em quedaré escurant. Em va fer aquesta mateixa pregunta a Riudecanyes. I a Riudecanyes en un cas concret, perquè hi havia una sèrie de jubilats que anaven amb l'Imserso a Castella-La Manxa. I tornaven el dia 2. I llavors jo els hi vaig dir, escolteu, si torneu aquí el dia 1 per votar, jo us pago a tots i cada un de vosaltres un formatge manxenc. I sí, sí, al cap d'una setmana em truquen, escolta'm, que han canviat les dates. Ara, la revolució dels formatges, això. Però ara espero que em digueu, no, és que aquí fem 4 excursions i vinga, tothom a repartir formatges. A veure, com que tenim aquesta tesitura doncs, que l'Estat espanyol no col·labora, l'important, i això sí que us ho demanem un petit favor, és que el vot presencial, perquè com sabeu, lògicament moltíssima gent abans he fet la conya de si voler fer atat d'apèndix, algú es posava a parir o qualsevol, hi ha mil imprevistos. Lògicament aquell dia moltíssima gent que tenia ganes boges d'anar a votar, potser no podrà anar-hi. Doncs mira, es fa el que es pot. Hi haurà gent que té programada una intervenció el divendres, per tant estirada de recuperació aquell cap de setmana o aquell no sé què, no sé quants, vull dir, ens podríem imaginar mil situacions, però com que l'Estat espanyol no està col·laborant, ens ho posa tan difícil, quan sabeu que hi ha algun referèndum o unes eleccions, Correos actua al servei de l'agència electoral, de la Junta Electoral, i llavors tu pots participar, però clar, Correos, com diu el seu nom, pertany a la CEPI, que és la Societat Espanyola de Participaciones Industriales, i lògicament, si l'Estat espanyol no col·labora, doncs Correus tampoc, de la mateixa manera que els ciutadans catalans que estiguin a l'estranger tampoc podran votar via Correus, tot i que el sistema espanyol de votar, que és el voto rogado, el voto pregat en català, també és un desastre. Aleshores, en aquest cas, dels que estigueu aquí de cos present i d'esperit, el dia 1 a votar, sisplau, i els que estiguin a fora, una cosa tan senzilla
és de que els que estan a l'estranger, tots els ciutadans que estan establerts a l'estranger, els ciutadans espanyols, s'apunten una cosa que és el CERA, el Censo Espanyol, les residències en l'estranger. Tots els catalans que estiguin empadronats allà, o sigui, ja no estan, o sigui, imagineu-vos algú d'aquí, un que coneixo d'aquí, el que es deia Eugeni Vidalbí, no sé si us sona, que va estar vivint a París, sabeu que doncs, va estar vivint a París, doncs clar, allà durant una època doncs, va estar empadronat a París. Aleshores, si havia de votar, havia de votar a través de l'ambaixada espanyola i no aquí. Doncs clar, ara l'ambaixada espanyola no el permet, no el farà el provat, i aleshores el que sí que us demanem, i això és molt senzill i molt fàcil, i són 2 minuts de rellotge, per tant no hi ha excusa, és que demà ho faré demà, que ara vaig molt atabalat i tinc molta feina. És de que amb l'identificador del CERA, qualsevol català i catalana que estigui a l'estranger, entri a la web d'exteriors de la Generalitat, s'inscriu i quan toqui, ja se li dirà com ho ha de fer. Vull dir que no ha de patir per res, però sisplau que s'inscriguin, que no costi res, són 2 minuts. Internet no costa res, no costa res ja, és pim-pam. O sigui que si teniu familiars, si teniu amics o si teniu algú, ostres, si estan permanentment a fora, que s'inscriguin. I si aquell dia podeu fer un petit sacrifici per vosaltres i pel futur dels vostres fills i nets, jo crec que no costa res tornar de Castella a la Manxa un dia abans. I potser, si teniu sort, algú regalarà un formatge manxec. Hola, bona tarda. Jo, a veure, aquí, si no m'estic errat, esteu representant la meitat dels grups que hi ha al Parlament. Sí, és correcte. Dels tres que no hi són aquí, tots tenim clar que és el que defensen. Dels dos extrems de la taula, en quant a grups, jo també ho tinc clar. El senyor Nuet, la trajectòria que li ha anat seguint és bastant coherent amb el que ha dit aquí. Per exemple, altres representants notoris del seu grup em queden dubtes de si realment s'està cridant amb això que està dient vostè, és demanant aquesta participació. O sigui, de vegades tinc la sensació que gent notòria, estic pensant en Sí, amb el mateix. Això a mi em genera dubtes i em genera un cert malestar. Com es diu això des de dintre? Com ens pot explicar vostè aquí el que passa dintre del seu grup? Què és el que defensa del seu grup? La crida a la participació o la idea de fer una paella alternativa com fan altres grups? Mare deia, a poc i bona lletra, doncs li puc explicar a poc i amb bona lletra. A veure, nosaltres som un grup plural, no només el grup parlamentari, que és Catalunya Sí que es Pot, sinó tot l'espai polític, que és l'espai dels comuns, on hi ha diversos partits, no tothom té el mateix punt de vista, igual que la societat catalana, que és molt plural. Nosaltres som una mica una fotografia d'aquesta societat. Les enquestes que diuen que el 75% del nostre espai polític vol anar a votar, estic parlant de gent que ens vota o que milita en els partits. En canvi d'aquests només un 35% són independentistes. Vol dir que tenim a l'intern un 35% de gent que no és independentista i que vol anar a votar. I per tant vol anar a votar no perquè sigui independentista, per alguns dels arguments que jo he donat abans i d'altres, que no he tingut temps. No? Això es pot veure de moltes maneres, jo ho veig com un valor, perquè volem portar una part de la societat catalana al debat de la sobirania, que no és només el debat de la independència, va més enllà de la independència i és un debat de decidir-ho tot i per tant doncs, aquí també és cert que tenim una part de l'espai polític, un 20, un 25%, que no vol el referèndum de cap de les maneres i que no accepta anar a votar. I aquesta és una realitat que està també a la societat catalana. Primer, crec que no l'hem de criminalitzar. També és gent demòcrata i pensa que en aquest moment no s'ha d'anar a votar. Què hem de fer? Paciència i pedagogia. Paciència i pedagogia. És l'única manera de que podem guanyar. I encara que guanyem, guanyarem un 70 o un 80% de la societat catalana. Tindrem una part que no ho accepta, és part de la nostra pluralitat. I també l'hem de gestionar. Perquè el país de tots és amb tots aquests, els uns i els altres. Per tant, crec que és bo que ens quedem amb el que
les persones més significatives del nostre espai polític intenten liderar. La companya Ada Colau, el company Xavi Domènech, que ja han fet públic, que aniran a votar, és la posició oficial, majoritària, perquè ens entenguem, però evidentment hi ha persones del nostre espai polític que pensen una altra cosa i tenen dret a fer-ho, però vam democràticament triar que la posició és la Crida a la Participació a l'1 d'octubre, encara que nosaltres, ja ho saben, no reconeixem l'1 d'octubre com un referèndum, sinó com una jornada de participació on la gent anirà a votar. Aquest és el nostre punt de vista, triat de forma democràtica per la nostra gent. Tenim alguna pregunta més? No? Ah, sí, aquí davant. Eduard. Bé, gràcies. Entre tot, del que heu dit, referèndums que ha dit l'àvia, només hi ha referèndum vinculant, no hi ha referèndums en moltes coses, el que fem nosaltres, el que volem fer és vinculant, i així s'ha de ser, però el que crec que el fa legítim, el que el pot fer legítim i el que hem d'aconseguir que sigui legítim, és la participació, que bé, heu dit que és clau que hi hagi una gran participació, sigui de les dues posicions, però també que tot el que seria el procés d'aquell dia estigui baix d'uns, diguéssim, unes qualitats democràtiques necessàries perquè sigui reconegut. O sigui, i aquest reconeixement del resultat, no reconeixement d'estat, això sí que és veritat que ja mira amb el seu moment, sinó el reconeixement del resultat, el teniu previst com i de quina manera que sigui reconegut, no per nosaltres, sinó internacionalment. I segona pregunta, si m'ho permeteu, és, també ho heu dit, el que seria els estaments públics, el Parlament serà el primer, surti sí, surti no, es pugui fer el referèndum o no, estarà atacat per dalt i per baix. Teniu previst d'alguna manera com defensar totes les nostres institucions del qual seran atacades, torno a dir, sigui el resultat, el que sigui, tant sí com no, serà atacada i per tant haurà de mobilitzar nosaltres com a polítics, nosaltres com a societat. Per tant, per defensar-la, teniu previst alguna cosa en concret? Sí, és que no sé, o sigui, exactament quan dius si tenim alguna cosa prevista, jo em puc quedar allà, bueno, les cones que sigui molt còmode, però no sé. Que jo crec que es tracta de que no és que nosaltres defensem les institucions, sinó que tots defensem, o sigui, que tots defensem no tant la institució com el fetitge, sinó el procés democràtic que hem començat. I per tant, si cal que els representants electes es quedin tancats en el Parlament, no és només que els 71 diputats o els una mica més en funció dels companys de Catalunya Sí que es Pot, com es vegi, que nosaltres ho decidim, sinó que ho decidim entre totes i que ho fem entre totes, que no sigui una decisió unilateral dels representants o dels diputats o del govern o de qui sigui, sinó que puguem fer-ho de manera coordinada. I crec que en això sí que hi ha espais de debat, d'intentar coordinar i anar preveient possibles accions, però també és això, no sabem exactament ni quan ni com l'estat començarà i per tant hem de preveure moltes coses. Jo hi ha un tema amb el tema del referèndum, si és vinculant o no és vinculant. O sigui, jo estic d'acord, el que passa que, o sigui, es parla molt de referèndums o referèndums consultius. Llavors, si és un referèndum més consultiu, és una consulta. Si parlem de procés referendari és una altra cosa. Jo per això deia, és a dir, si li hem posat referèndum i no li hem posat consulta, o no li hem posat, com es va fer el 9N, procés participatiu, és perquè volem fer una altra cosa. I aquí és on hem d'estar convençudes nosaltres, que és que estem fent una altra cosa. Perquè si no, diguem-li pel seu nom, però no utilitzem un nom que li hem donat tota una connotació i li hem aplicat tota una sèrie de coses que no es corresponen.
perquè si no el que estarem fent no deixarà de ser algo que ja va passar a Grècia, no? Que és que el poble grec fa un referèndum, guanya una opció i els primers que es tiren enrere són els que el van convocar. I els primers que assumeixen com a... que és així, no hi ha més remei, és la pròpia gent que... no? Llavors és, no, no, o sigui, nosaltres no anem a fer això. I el que hem d'estar clar, o els que hem de tenir clar que anem a fer això és la gent, el govern i el Parlament. Si hem dit que fem un referèndum i que el referèndum tindrà unes conseqüències, és perquè ho anem a fer i perquè hem d'empènyer perquè això sigui així. I que no podem deixar que passi com va passar a Grècia. Perquè llavors haurem fet una altra cosa. I no haurem fet el que havíem dit que anàvem a fer. Nosaltres respondrem potser la pregunta que fies, perquè, primer, per uns motius obvis, coses que es poden explicar, però també és que, també ja s'ha comentat per part de tots, és que exactament no sabem què farà l'estat espanyol, que lògicament no anirà allò del col·legueo i que guai, estan molt catalanes, lògicament ja tenim clar que no anirà en aquest sentit, però que sí que tingueu claríssim és que nosaltres estem determinats a anar fins al final en defensa d'una opció. Si és aquesta la voluntat del poble de Catalunya, perquè si és l'altra ja sabeu que és automàticament el president l'endemà, pim-pam, signa decret de convocatòria i eleccions al cap de X dies, tal com marca el reglament electoral aquí al país. No passa res, però per la resta, que sapigueu, vull dir que la Lodi no sé si encara estarà en procés d'entrar o sortir, estarà tot amb la seva transició personal, però si no ella o aquí entra un company vostre del Maresme, potser que l'Oli, doncs aquest del company, doncs els que estiguem tots allà anirem fins al final, estarem determinats a anar fins al final. I això significa que nosaltres insistirem perquè a Madrid algú s'hi posi per començar a negociar actius i passius, però també doncs, respondre si comencen a haver els pitjors escenaris que puguin passar. I això vol dir, doncs, ja ho sabeu, doncs, si penes de presó, si van per la via judicial, com sabeu que estan començant a anar per alguns de la mesa, i en aquest cas que algú està aquí en aquesta mesa, ja ho sabeu, però també, doncs, si no sé què, us embarcarem, us... Bueno, doncs, escolta'm, si es queda en casa meva, pot que es quedi l'hipoteca, també, eh? Vull dir que farem el que hàgim de fer, però sí, tingueu claríssim que estem determinats a anar fins al final, si aquesta és la voluntat clara i explícita del poble de Catalunya. Són molt guapos, no? Que són fantàstiques, són molt bé, estigui competitiu, no. S'ha donat xifres, dades objectives, que ningú podria rebatre. Passaport espanyol, no parlem? Sí. A l'economia, doncs, hisenda, són tants números, tants diners, i això, que s'ha donat caixa l'altre, sí. A l'exèrcit, potser no pot entrar, perquè legalment no pot. Però hi ha una disposició europea, una llei que hi ha per sobre, que impossibilita que els temes estancs a la Diagonal de Barcelona. Però això s'ha de dir en dades objectives, clares, perquè m'he preguntat gent que està indecisa. Bueno, quan soy dependiente, ¿qué haremos? Pues, ara ens diria que si tenim més de 35, però clar, números, dades, coses objectives, i que no es puguin rebatre, que no pugui sortir el senyor Rajoy dient que això és mentida, perquè és veritat. No sé,
casos com, per exemple, dels Mossos, que són coses que... Hòstia, ningú no sé què, Bèlgica, doncs no, Bèlgica no hi ha res, cal informació sobre els terroristes, o sigui, s'ha de dir coses clares i objectives, i penso que hem de fer un pas endavant, i més enllà de coses com això que no repartit, que diuen que són molt guapos, però això no comença en 2016. No, llavors ho mullem molt bé, perquè Catalunya és un país molt ric, igual que Dinamarca, i si hi ha, per exemple, la corrupció, i penso que parla de corrupció, perquè Catalunya té causes de corrupció greus, seria ni imposaria, no? Perquè clar, un indecís no li diguis que Catalunya el dia que sigui independent seria la corrupció, perquè jo mateix m'han dit que la corrupció és igual. O sigui que hem de deixar-nos de coses difuses i que són molt guapos i que anem amb malic, i anar a coses concretes i que siguin irrepetibles, com has dit tu, el passaport, o com és els números que són aquests, o com dir que és, per exemple, la llei del Tabarro de l'article 155 que deia que podien carregar-se els dius d'autonomia, i resulta que és inaplicable. O sigui, va ser, no sé, diuen que no poden aplicar l'article 155 perquè no hi ha temps, no sé què passa, que és impossible. Doncs ara coses objectives i clares. I deixar de merdes amb l'IC i deixar de dir que són molt guapos, això no anem enlloc. Hem de començar els indecisos amb coses concretes i que siguin irrebatibles. Sí, jo estic d'acord amb això, que cal convèncer. O sigui, és que no sé, n'han sortit moltes, però estava amb aquesta ara. Estic d'acord que han començat els indecisos. Però amb dades, o sigui, dades objectives no n'hi ha. O sigui, hi poden haver fets concrets que sí, però no hi ha dades objectives. I jo diria, no sé, o sigui, podríem entrar en un debat amb molta més profunditat, perquè crec que és de calat, però per mi, com a dada objectiva, és la possibilitat i l'oportunitat d'un canvi. I algú dirà, això no és suficient. Diré, bé, jo crec que sí. Perquè jo crec que l'única oportunitat de canvi, si coincidim en una diagnosi, l'única oportunitat de canvi és aquesta. Això, llavors, té moltes derivades i té moltes maneres d'abordar-ho. N'hi ha de molt pràctiques com seran, és a dir, el passaport, les pensions, jo crec que diria, és a dir, tots els treballadors migrants que se'n van anar a Alemanya durant molts anys a treballar i que ara viuen aquí, cobren pensió, d'on la cobren? I aquí ja no és dir, no, és que l'Estat, no, no, és que tots els trucs, o sigui, i així trobaríem d'altres exemples. És evident que després caldrà veure exactament això com es produeix, però que els fets són aquests, no? I no es tracta de... Però que a vegades també volem tanta certesa de tot, i la certesa en aquesta vida no és infal·lible, que hem de donar arguments per donar l'opció, de fet, i posar les bases perquè hi hagi un canvi, perquè hi hagi realment aquesta opció de construir entre totes, de canviar les coses, de trencar amb l'estatus quo, d'intentar construir una república doncs amb menys corrupció de la que hem conegut ara a la Catalunya autonòmica, que no vol dir que desapareixi, vol dir que podem construir institucionalitats i maneres d'entendre la institució i el servei públic que siguin absolutament diferents a com les hem conegut a la Catalunya autonòmica i a com les coneixem a l'Estat espanyol. I això és una cosa que tenim ara aquí l'oportunitat de fer. Que això és suficientment objectiu o no? Bé, no ho sé, però això són eines i maneres que tenim de treballar cap aquí. I era com veiem les... I també respecte a la República Catalana. Jo crec que la Unió Europea, respecte al referèndum, de moment farà el que li digui l'Estat espanyol. Perquè qui és membre de la Unió Europea és l'Estat espanyol. Perquè la Unió Europea, en el fons, no ha estat mai massa partidària dels drets col·lectius dels pobles ni ha treballat mai massa pel dret d'autodeterminació dels pobles. Per tant, ara mateix el que no farà serà sortir i dir que dona suport al referèndum. Una altra cosa és que certs estats de la Unió Europea o certes forces d'estats de la Unió Europea se'l puguin mirar amb bons ulls o tinguin clar que en funció de què passi s'hauran de posicionar. Però la Unió Europea com a tal jo crec que és diferent i jo crec que l'Estat espanyol, doncs, a mesura que s'acosti la data tindrà més clar què passarà o què deixarà de passar. Jo crec que durant molt temps ha estat bastant a l'expectativa també pensant-se que no arribaria a passar
mai, no? I que reproduiríem l'esquema del 9N o d'altres esquemes on en el fons, no? I va ser així una mica provocadora, però ens ha anat més l'èpica que els fets concrets, no? I llavors pensava que faríem això, i a mesura que s'acosti el moment i sí que passin coses o s'aprovin coses, perquè en el fons fins ara ha suspès moltes coses i ha acabat investigant a membres de la mesa per aprovar coses que la translació en fets reals era poca, vull dir, perquè suspendre una declaració o suspendre una resolució no és el mateix que acabar suspenent o aprovar una llei sobre el referèndum. No? Per tant, aquí hem d'acabar de veure el que acaba passant. Però que jo crec que estan una mica a l'expectativa i de moment fins ara reactius. Hem de veure si passen a ser proactius o no. Bueno, a veure, no és fàcil, eh? Jo crec que a la Unió Europea li passa una mica com l'Espanya de Rajoy. O sigui, a l'Espanya i Rajoy no hi cabem. Per què? Perquè ha construït un estat a partir d'un model on els catalans vivim pitjor. I per tant, una de dos, o l'Espanya Rajoy cau, hi ha una alternativa i llavors ens ho podem pensar. Si hi ha una proposta atractiva, sí que podem construir amb altres pobles coses conjunt, però si l'alternativa és l'Espanya Rajoy, la gent vol marxar. I cada vegada més gent vol marxar. Per tant, aquest és el debat. Que estem tenint. Però a la Unió Europea passa alguna cosa semblant. Penseu que Grècia és un país independent. En teoria, com volem Catalunya? La ONU té una bandera que quan fa vent es mou. Però no és un país independent, perquè no té sobirania. Per això nosaltres, en el debat de la independència, sempre volem anar una miqueta més enllà. Tu pots ser independent i tenir una bandera i tenir un govern, però pot ser que no tinguis sobirania, que tu no pots prendre les decisions. Clar, el procés català i el procés constituent que somiem per Catalunya no és per ser com Grècia, perquè per no ser diferents ja estem bé com estem, si precisament tot això ho fem per canviar, i si no hem de canviar no val la pena tanto lío. Per tant, la Unió Europea en aquest moment el problema que té és que té tants problemes que el tema català és com un problema més. Tenen el tema dels refugiats, el tema del deute sobirà dels estats, el tema del que la institució europea no és reconeguda pels ciutadans i està en crisi profunda. I els britànics acaben de votar que marxen. I per tant, truquem a la porta i diem, escolta, som Catalunya, que volem... Llavors diuen, escolteu, però si aquí estem que no podem ja. Per tant, aquesta Unió Europea no està preparada pels pobles d'Europa que té. No està preparada. És un sistema institucional que fa fallida i s'ha de canviar. Jo el que espero és que el procés català no sigui acrític amb això. O sigui, nosaltres no volem una república catalana per ser un estat més d'aquesta Unió Europea i estar com Grècia. Tenir una bandera catalana a l'ONU, però quan hem de parlar del deute, quan hem de parlar de polítiques econòmiques, truquem a Frankfurt, on hi ha el Banc Central Europeu, o truquem a Brussel·les i ens donen permís. Escolteu, això ja ho fem a Madrid. O sigui, el tema no és canviar d'amos. No és passar dels amos de Madrid als amos de Brussel·les, és no tenir amos o ser nosaltres els nostres amos. Per tant, bueno, avui no dona temps, però és veritat, és un procés molt més profund el que volem, però evidentment el que somiem xoca amb l'actual Unió Europea, però bastant. Començo per l'última, després aniré a la Unió Europea. Totalment d'acord, vull dir, és que de la mateixa manera que encara ens falta moltíssima gent, encara demostra que encara no hem fet suficient bé les coses, ni tampoc potser hem fet suficients coses. No he llegit el fulletó aquest, però vull dir, clar, jo que havia portat campanyes i tot clar, per tant, fulletons n'havia fet uns quants i havia fet campanyes per agradar moltíssima gent. S'han fet moltíssimes coses, s'han fet llibres, però lògicament, si no vas a comprar el llibre a la llibreria i no te'l llegeixis quan arribes a casa, no sabeu de res, però molts arguments racionals que n'hi hagi. I n'hi han molts, n'hi han desenes i desenes de llibres. A més, hi ha hagut un boom ara tremendo. S'han fet documentals, s'han fet pel·lícules, però clar, si tu no vas a veure el cinema o connectes la tele en aquell moment, doncs és que emets el buit. S'han fet postiades, va fer, doncs recordeu, la gira enquesta, i s'han fet moltíssim més... Bueno, jo un dia ho contàvem amb un amic,
des de que ha començat amb aquesta intensitat arran de la consulta d'Arenys de Munt, bueno, però, perdó, hauríem de començar abans perquè ja la plataforma pel dret a decidir ja el 2006 ja va començar la primera gran mobilització independentista, el 28 de febrer, si no em falla la memòria, el 2006, que aquella molta gent no se n'en recorda, però després aquella el 2007 un dia n'hi va haver bastantes de grossa, o sigui, el 2010 de rebuig contra la sentència. Clar, s'han fet moltíssimes coses, però vulguis que no, hi ha vegades de que la gent, i això també agafa una mica el comentari de don Josep, vivim a vegades en compartiments estancs. En compartiments estancs. Perquè a vegades, jo estic segur que aquí, fins i tot aquí mateix al poble, hi ha veïns de replà que no es deuen, no deuen entrar mai un a casa de l'altre. I només es deuen saludar pel passadís, o les escales, o l'ascensor, i dius, hòstia, aquest què pensa? Ens falta encara interactuar més, que en certa manera també és una manca de la cohesió social que ens ha faltat aquí com a societat i com a país, tenint en compte que portem des de principis, ja des dels anys 30, de que en aquest país hi ha arribat una mà de gent de diferents parts, no només de la península, sinó de tot el món, espectacular, és tremenda. Però, esclar, ens falta encara interrelacionar-nos molt més, reconèixer-nos un a l'altre com a ciutadans de ple dret. I tot això doncs, fa doncs, que vas arribar a certa gent, per molts arguments que li donis racionals, és una cosa encara primària, no en el sentit d'irracional, sinó perquè és una cosa molt pròpia del tema identitari, i això costa, O sigui, per molt que li diguis, escoltem, que en Catalunya tindrem aquestes oportunitats de riquesa, de justícia social, que acabarem amb la mosca negra, amb el múscul zebra, amb el cargol poma, que el centre obrer de la Sènia mai més hi farà calor com la que fa avui, i serà un infern. Per molt que li diguis això, no podem garantir tampoc res, i lògicament tampoc amb el tema de la corrupció. Ara bé, sí que tenim l'oportunitat, i més, primer, perquè com a mínim els que estem al Parlament majoritàriament volem fer-ho, però segon, hi ha una societat civil molt més conscienciada que no deixarà passar ni una. Jo crec que això és d'aquelles coses que sí que es poden explicar. Arguments racionals? Moltíssims. I n'hem de donar encara moltíssims més. Està claríssim. Però a vegades també, sobretot, és reconèixer-nos un a l'altre. A mi a vegades m'ha arribat inputs de dir, escolta, no, és que no es queréis echar, ¿qué coño te quiero echar? No, és que no, prohibir el castellano. Deu, mon pare té 85 anys, no ha parlat en sa vida en català. 85 anys. Vosaltres us penseu quan m'arriba a casa i em pregunta què tal té del dia, el tanco un armari? Aquí a Catalunya s'ha en català. Ah, mon àvia, si us dic, sa Miguel de Tucurú, m'hi jugo 1.000 euros, no només i més els formatges de Ribacanyes, que no sé on és. Doncs això és un poblet de l'altiplà de Guatemala, i mon àvia va néixer allà. Clar, és que estem tots interrelacionats, i aquí tots tenim amics, parents a tot arreu. Doncs aquí la cosa és, si no ens reconeixem entre un a l'altre com a ciutadans, com a catalans i catalanes del ple dret, per molt que vegades amb arguments racionals, molta gent ja té presa una decisió. O sigui que el canvi, amb 36, 35, 37 dies que quedin ara, no ho aconseguirem de fer. Ara bé, si veuen que nosaltres no els anem a amenaçar, que els reconeixem com a iguals, de que el que tenen ara, no ho perdran. No ho perdran, sinó que simplement afegiran altres coses, en aquest cas és potencialitats de canvi, de millora social, de millora democràtica. Que per desgràcia encara hi haurà corruptes, doncs segurament, però clar, si nosaltres tots plegats fem una legislació com poden ser les del nord d'Europa, ostres, és que allí ministres, diputats del PP, o alcaldes o alcaldesses, és que el que ha passat aquí és que és un festival, eh? Allà, si tu gastes un euro, i no vull idealitzar-ho, perquè lògicament té un munt de coses defectuoses les societats escandinaves i tenen un percentatge d'extrema dreta brutal, però allí, si et gastes un euro públic, que per tant, per benefici propi, roden caps, aquí, festa, xau-xau. Doncs no, clar, tota aquesta impunitat ha d'acabar, i per això és important. La voluntat de canvi que hi ha al carrer i la voluntat de canvi que hi ha al Parlament. Però torno una mica a la pregunta d'abans, necessitem, 1. Reconeixen-nos com a iguals i no com a extraterrestres, sinó que són catalans i catalans del ple dret, hagin nascut aquí, hagin nascut a la península, hagin nascut al Mediterrani o qualsevol altre país del món, perquè si no, diran, si no me'n reconeixes com a igual, per què m'he de sumar amb aquest projecte? I lògicament, els arguments racionals i no fer volar coloms.
amb la República Catalana no serà xauxa i festa i el Eugènia baixarà a ple cada dia. No, però com a mínim tindrem els instruments, tindrem el jurídic propi per fer-ho possible. I ara torno amb el tema de l'Unió Europea. Pateixo també el que han comentat els companys abans. El que està clar, primer de tot, és que la Unió Europea és una bona centrifugada. Perquè està fallant moltíssimes coses. Ara bé, tenint en compte que l'estat espanyol és el que és i com és, dono gràcies que estiguem a la Unió Europea. Per què? Perquè com a mínim la Unió Europea, segons quines tonteries o vaginades que pugui fer l'estat espanyol, això no ho tolerarà. Clar, si veuen que Turquia, que està fora de la Unió Europea, faci el que està fent, amb un cop d'estat, detenció de mestres, periodistes, i que a més l'estat espanyol després ho col·labora, detenint periodistes, refugiats, o el que li fa al poble del curt, bueno, ja podríem fer un llistat llarguíssim, l'estat espanyol pot tenir l'adjuntiva o convertir-se en Turquia dins de la Unió Europea, o començar a ser una democràcia liberal, agradi o no agradi, però com a mínim una democràcia liberal considerada com a la resta de països de la Unió Europea. I la Unió Europea, si veu que té un front aquí i que l'estat espanyol comença a fer vaginades, jo crec que començarà a actuar i farà de mitjancera. No sé si amb l'agilitat, amb la celeritat i amb l'eficiència que li esperem. Però per això és molt important que quan més siguem i més inapel·lable sigui el resultat de l'octubre, al final la cosa serà irreversible. Com més inapel·lable, més irreversible. Per tant, com més forts siguem, més fàcil serà tot. Bueno, donem per acabat l'acte. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i moltes gràcies. També tenim un detallet, que com és habitual a les trobades dels actes de l'assemblea, unes botelletes d'oli de la cooperativa per a cada un d'ells. Moltes gràcies a tots, que acabeu de passar bones festes i que la seguim i que acabem de viure.